Fa 23 anys que estic constantment malalta. Em fa 6 que no vaig poder fer la selectivitat i que vaig haver de deixar els estudis tot i tenir matrícula d'honor al batxillerat. Em fa 8 que vaig deixar l'esport, just quan per fi veia els fruits de 6 anys d'entrenament. Em fa 12 que em van dir al metge que tot era inventat, que no tenia cap problema enlloc i totes les proves estaven bé. No seria l'últim cop que em dirien una cosa així. Mai he estat una nena especialment sana. Prematura, problemes digestius, erupcions a la pell, al·lèrgia al sol, ansietat, dolors articulars... Però tot va anar pitjor als 10 anys. Comença el mal d'esquena. Durant anys és incòmode. Més tard, el dolor és diari. Em fa mal portar la motxilla, fer deures gaire estona i fer esport cada vegada és més dolorós. Començo a tenir dolor a cada minut del dia. Absències constants a l'escola, seure en la mateixa posició o escriure és molt dolorós, em fa mal estirar-me, el contacte amb la samarreta a la pell o del coixí al clatell es fan insuportables, se m'adormen les mans, els braços i després de reduir la meva vida a poques hores d'estudi al dia, deixo fins i tot això. Intento estudiar música, però no puc sostenir-ho. En fi, ja no li trobo sentit a res. I durant anys almenys em refugio a la psicologia, provo la meditació i així almenys intento entendre la salut també més enllà del cervell. I milloro. Treballo la salut mental, em dedico únicament a cuidar-me. Sí, als meus 18 anys. Em poso a treballar, m'independitzo i toco fons. Però per fi ve el diagnòstic. Autisme. Ni escoliosi, ni celiaquia, ni hipotiroïdisme... Autisme. I la pregunta inevitable, és l'autisme la causa de tot això? Què és l'autisme? Fins aquell moment, la meva vida havia sigut cuidar-me. Havia millorat una mica, però a la que tornava a moure'm, l'equilibri es tornava a trencar. Alimentació, ioga, fisio, acupuntura, teràpia, meditació... Seguint tots els consells de salut existents, portant el terme autocura a la seva màxima expressió i tot i així, res era suficient. Seguia consells generals, sense saber què necessitava, sense escoltar-me. Jo, que pensava que m'havia ficat al centre, que m'havia prioritzat, doncs res més lluny de la realitat. Qui sóc? No ho sé, però per primer cop a la vida tinc direcció. Origen? Autisme. Segons el DSM-5, el diagnòstic d'autisme compta amb dèficits persistents en la socialització i, a més, patrons restrictius i repetitius en comportaments, interessos i activitats. A més, aquestes característiques han d'aparèixer ja des de la infància, tot i que entenem que poden haver passat desapercebuts perquè o bé no han aparegut fins que les demandes socials no han superat les capacitats, o bé perquè es van desenvolupar estratègies de camuflatge que van amagar les possibles dificultats. Han d'impedir funcionar en àrees com la socialització, l'ocupació o altres importants a la vida, i totes aquestes característiques que acabem de dir no es poden explicar per discapacitat intel·lectual. I el DSM-5 també classifica l'autisme en 3 nivells segons els requeriments de suport de la persona. En el primer nivell, la persona autista requereix de suport, en el segon nivell requereix de suport substancial i en el tercer nivell requereix de suport molt substancial. M'agrada sempre destacar el petit apunt de que en els 3 nivells es requereix suport. No menciona res de salut més enllà del cervell, quan casualment és el que, en el meu cas, és més rellevant. Tampoc diferencia entre contextos, i tinc la hipòtesi que hi té molt a dir. De fet, em pregunto, què pot passar si en comptes de consells de salut generals, genero un context ideal per mi com a persona autista? Però per on començo? Doncs per allò que més conec i, a la vegada, desconec, el cos. En aquell moment estudiava dietètica precisament per intentar entendre una mica la salut, entendre la base científica de tots aquests consells de salut generals que jo havia intentat seguir. I davant dels nassos
la meva oportunitat, el treball final de dietètica. Començo per on la meva generació comencem. Per TikTok, òbviament. I el meu cervell autista, que resulta que sap reconèixer millors patrons, està contentíssim. Patrons, patrons i patrons. I resulta que la meva experiència, lluny de ser única, és universal. Ara sí, cap a la literatura científica. Tot es confirma. La intuïció de tantes persones autistes arreu del món és certa. L'autisme també és físic. Però no tot és tan bonic. Falten estudis i, sobretot, falten solucions. Però, ei, descobrir que no estic boja i tot això és real ja és un pas. Avancem 3 anys. I actualment, doncs, la veritat és que em trobo molt millor. He millorat en tots els meus aspectes de salut, tots els meus trastorns immunitaris, digestius, de salut mental, de dolor, de fatiga. I com he fet això? Doncs confirmant les hipòtesis que ja tenia. En primer lloc, no només he investigat aquesta relació entre cos i ment, sinó que he anat més enllà d'aquest concepte i he arribat a la conclusió de que no podem trobar la relació entre aquestes dues coses perquè no són dues coses, són una. Cos, ment, són la mateixa cosa, són una unitat. I sabent això, entens moltes més coses de com funciona el cos. I segona hipòtesi, el context. Efectivament, he canviat el meu context. M'he mudat, he canviat de feina. Acabo de deixar la feina. He adaptat tota la meva rutina a les meves necessitats i, en definitiva, he canviat la meva mentalitat a que en comptes de jo haver-me d'adaptar constantment a tot, haver de fer l'esforç d'encaixar constantment, doncs he fet que tot al meu voltant s'adapti a mi. I no em refereixo a que les persones s'hagin d'adaptar, sinó que la meva vida estigui muntada al voltant de les meves capacitats i necessitats reals. I a base de prova i error, tots aquells consells de salut generals es van anar substituint per consells individualitzats a mi, a la meva neurodivergència i a la meva pròpia història. Per fi m'he escoltat a mi i he actuat en conseqüència. Ara, la meva feina és seguir aprenent i ajudant altres persones neurodivergents que, com jo, no coneixen el seu cos, encara. I amb tot el que he après, us comparteixo el meu manual d'autocura radical. I si vols llegir el seu proper capítol, subscriu-te. Gràcies per escoltar-me i gràcies per escoltar-te. Em sento acompanyada.